benvinguts al primer angular de la setmana, un angular en el que aquesta primera part parlarem de noves tecnologies. Ho fem aquest pla pilot que engega la Generalitat i que potencia aquesta implementació de les TIC a les empreses de la comarca. Per fer amb nosaltres el Xavier Soler, director del CATIC, i el Pere Massanès, de Viatges Massanès. Benvinguts a tots dos. Bona tarda. Explica'ns una miqueta en què consisteix tot el projecte que vol implantar la Generalitat a la zona. Si us sembla, començo jo. Des de ja fa un parell d'anys, la Generalitat ha posat en marxa un pla que es diu PIMES-TIC, que ja se n'ha fet molta difusió, del qual doncs, creiem que la peça bàsica és aquest servei que ofereix doncs, a totes les pimes de Catalunya l'assessorament d'experts en noves tecnologies que permeten cobrir doncs, la necessitat de l'empresa en aquest sentit. És a dir, no hi ha normalment les petites empreses especialistes en noves tecnologies o en tecnologies de la informació en TIC, que puguin tenir clara quina és la visió, quin és l'avantatge que ofereixen aquestes tecnologies a l'empresa, i el que fa la Generalitat és posar a la seva disposició experts que són capaços de recomanar com haurien d'optimitzar el funcionament de l'empresa mitjançant l'ús d'aquestes tecnologies. I això no significa sempre haver de fer inversió, això significa que moltes vegades eines ja en tenen les empreses i està demostrat, hi ha bastants informes que diuen que el grau de tecnificació de les empreses catalanes no és baix, està bé, el que passa que el problema és l'utilització que fan d'aquestes tecnologies. És haver-ne treure el màxim rendiment del que es té, no? Potser. I per tant, la Generalitat va decidir ja fa 2 anys obrir aquest projecte que té una durada de 4 anys, i en aquest projecte el que s'intenta és això, que l'empresari doncs, rebi una sèrie de recomanacions per poder doncs, optimitzar el seu ús de les TIC. Aquest projecte doncs, acabes desembocant en aquest servei que físicament o l'executa o el coordina la Fundació CATIC a la Catalunya Central, i ara s'està fent doncs, un pilot per intentar doncs, que totes les empreses del Bages siguin conscients que existeix aquest servei, totes les que el puguin requerir doncs, puguem oferir-los-hi doncs, en qüestió de 3-4 mesos. Mm-hmm. O sigui, era un projecte que ja s'estava fent, perquè em sembla que hi ha 50 i pico empreses que ja estaven sí. rebent aquest assessorament, perquè ara s'ha decidit a donar-li més empenta. Sí. En efecte, això ja dic que ja porta des de finals del 2007, i la Generalitat ha estat fent difusió amb jornades específiques que es feien a cada comarca explicant el funcionament del servei d'orientació, però s'ha intentat ara doncs, donar un nou impuls que es veu que, doncs, sobretot també fonamentat en la crisi econòmica que hi ha, doncs, les empreses tenen molts problemes i a vegades no es paren a pensar doncs, què han de fer de cara al futur. Tots som conscients doncs, sí, duen més el dia que el dia a dia té problemes molt greus que fan que no escoltis a vegades mm-hmm. temes que et podrien interessar, i l'objectiu és aquest, és a dir, aprofitem ara que estem en una situació doncs, econòmicament no favorable per repensar com podem evolucionar en un futur i com podem sortir de la crisi. No? Mm-hmm. I per això ara s'ha volgut fer èmfasi. S'ha agafat la comarca del Bages per circumstàncies, entre d'altres pel suport que la Cambra de Comerç ha donat a la iniciativa, perquè està demostrat que al Bages hi ha molts agents socials doncs, que recolzen aquest tipus d'iniciatives, també per la Fundació CATIC, doncs, de la qual la Generalitat doncs, n'està força satisfeta a nivell del funcionament del servei, perquè doncs, també totes les empreses a les que se'ls ha ofert el servei hi ha unes dades de funcionament i el grau de satisfacció és molt elevat, s'ha puntuat, totes les empreses puntuen el servei que se'ls ofereix, i la nota mitja està per sobre del 9, a més totes les empreses diuen que es recomanarien a altres empreses el servei, per tant, estem en un entorn on creiem que és molt bo oferir el servei, més tenint en compte que el Bages és una de les comarques més afectades per la crisi, per tant la Generalitat vol donar un esforç especial a la nostra comarca. Uh-huh. Com funciona una mica tot això? És a dir, com comença tot aquest procés per veure-ho pràcticament? No? Tot comença quan doncs, l'empresa fa la sol·licitud, que ho pot fer a través de la pàgina web del pla, que és uh-huh. pimestic.cat. Allà hi ha la capacitat d'omplir un formulari per sol·licitar el servei, i a partir d'aquí la Fundació CATIC el que fa és coordinar l'actuació. Es fa una trucada a l'empresari, se li fan una sèrie de preguntes per veure quines són les seves necessitats o cap on hauríem d'enfocar el servei, mm-hmm. perquè hi ha dos tipus de serveis, n'hi ha un de més bàsic i un d'avançat. El bàsic és per empreses que encara no estan massa digitalitzades, i l'avançat mm-hmm. són empreses que ja tenen un grau... Sí, hi ha diferents nivells. Sí, no? Hi ha dos nivells per això, perquè doncs, no totes les empreses són iguals, s'ha intentat també paquetitzar, i el segon nivell és el que és més obert a fer un estudi més en profunditat de temes mm-hmm. concrets. Quan s'ha decidit quin és el servei o quin és el nivell i l'empresa doncs, rep la informació de quin és el servei que se li farà i està d'acord amb que
que no crear que falses expectatives de, perquè el servei no acaba anant a implantar una solució ni executant un projecte, sinó que simplement és una cosa lenta, no? Una diagnosi per conèixer quin grau o com pots aprofitar millor les noves tecnologies. Sí, dona unes eines, no? Perquè després la pròpia empresa s'espavili. Doncs, exacte, ofereix una sèrie de fitxes en les quals es recomana una sèrie d'actuacions que les haurà de desenvolupar l'empresa amb proveïdors tecnològics de la zona, que també, a més, s'inclouen en el llistat de les fitxes que cedeixen. Doncs, un cop fet això, es planifica una entrevista que dura un matí o una tarda amb l'empresa, s'analitzen els elements estratègics de l'empresa, com funciona, quins departaments té, i es mira en detall quin ús es fa de la tecnologia, i a partir d'aquí, un cop se surt de l'empresa, doncs en un parell de setmanes s'acaba lliurant un informe de recomanacions on surt tot això, o sigui, l'anàlisi de com està l'empresa i les fitxes de recomanacions de quines són les actuacions que s'haurien de portar a terme per fer un bon aprofitament de les TIC. Hi ha un seguiment després de tot això? És a dir, hi ha aquesta part de diagnosi, després suposo que l'empresa s'ha de posar les piles i actualitzar-se, i no sé si des del que TIC feu un seguiment... L'únic seguiment que es fa és hi ha una enquesta de finalització on se sap si l'empresa està satisfeta, i al cap de 3 mesos es torna a contactar amb l'empresa per saber si ha executat alguna d'aquelles actuacions. No? I aquí és una mica on rau tota la dificultat del tema o el que estem veient ara. No? La majoria d'empreses, si són petites, costa en aquests 3 mesos executar, tot i que són conscients de que el que se'ls explica doncs, és útil i els serà molt útil, però el dia a dia no els deixa tirar-ho endavant. No? És aquesta preocupació que dèiem més aviat diària.